La granja de Can Collet de Baix, a Llinars del Vallès, ha patit aquest dijous al matí un incendi. El foc ha afectat greument l'interior de la nau on s'hi criaven els conills. L'avís als bombers de la Generalitat ha arribat a un quart de 10 del matí. 5 dotacions terrestres del cos s'han desplaçat fins a la granja de conills. Estaven els nois fent la tasca de neteja i desinfecció per netejar les gàbies i desinfectar-les. Pues normalment es crema el pèl de les gàbies amb un cremador. Es veu que el pèl s'ha pres dintre i llavors ells no han sigut capaços de controlar el foc. Els bombers han vingut de seguida, han controlat el foc. Tot i que les flames no han ferit cap persona, els tècnics del SEM, el Sistema d'Emergències Mèdiques, han hagut d'atendre a un dels treballadors per un atac d'angoixa. La plantilla de la granja ha començat ja la retirada dels conills morts durant l'incendi.